Porteries, pals i pilotes a la Rambla del mossèn Cinto Verdaguer. Això vol dir que un any més els esports d'entitats del carrer han tornat a Valldoreix. Jocs com el tennis, l'hoquei, el tennis taula o una passejada en poni han omplert durant tot el matí al carrer, en la que és una de les activitats preferides per als més petits. Mentrestant, al costat, a la plaça del Casal de Valldoreix, s'ha celebrat la trobada d'associacions veïnals i entitats culturals, on hi estava present, entre d'altres, la Coral Vella Harmonia, que ha aprofitat l'ocasió per ensenyar la representació de la Torre del Montmany, el guardó del Premi Vila de Valldoreix que va rebre l'entitat aquest any. I també artesans del poble, que han aprofitat per ensenyar alguns dels seus productes. Hi ha hagut moment també per prendre una copa, però no una copa qualsevol. Es tracta de la presentació de la cervesa Crut, que es fabrica a Valldoreix. Al migdia, a les 12, s'ha fet el tradicional ball de gegants i capgrossos, on aquest any ha participat l'escola Jaume Ferran i Clua. Alguns dels alumnes, de fet, han preparat fins i tot no només capgrossos, sinó també un ball. I s'han entregat també els premis del concurs de cartells de la Festa Major. En aquesta edició, la guanyadora ha estat la Teresa Blasco. Durant aquesta Festa Major s'ha inaugurat a la sala d'exposicions de la MD la mostra Adolf, 25 anys, amb fidelitat al retrat. Com ja sabeu, vaig fer la primera inauguració l'any 1987 a l'Associació de Propietaris i Veïns de Valldoreix, a Can Cadena. I per mi aquesta data és la data d'inici, tot i que ja treballava uns quants anys abans, és la data on vaig presentar en societat una obra incipient, una obra molt diversa, que ha anat evolucionant, que segueix sent una obra molt diversa encara més, i encara, per mi encara és incipient, encara ha d'evolucionar més. Com ja és habitual, coincidint amb l'inici de la temporada, s'han presentat els clubs esportius de Valldoreix, handbol, futbol, l'equip de bòquia del centre ASDI i la natació sincronitzada. El president de l'EMD, Josep Puig, ha reiterat que en aquest capítol d'esports una de les assignatures pendents de Valldoreix és tenir un camp de futbol. Sí que necessitem és, si alguna vegada podem assolir el repte de fer un camp de futbol, que és l'assignatura pendent que tenim, no? Ja al vespre, més activitats culturals. D'una banda, gospel a l'Església Protestant de Valldoreix. I també hi ha hagut teatre amb el grup de teatre Espiral, que ha representat Amb el diri de la costa, de Joaquim Muntanyola. És sueca, no coneix un plural d'altres idiomes. I la tinc tot el dia a la botiga. No sap on anava a dormir. Que vagi d'aquí a la platja. I més tard, la sardinada, que ha precedit el tradicional ball a la plaça del Casalet de Valldoreix. Un any més, amb la salseta del Poble Sec, que a base de clàssics del panorama nacional i internacional ha fet gaudir de valent fins ben entrada la nit a tots els assistents. Tu vas la truita.